agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Ádamo te ponemos a 1000. Y es que desde Ádamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Ádamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Hola, molt bona vesprada. Es saludem des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Comencem el programa. Un programa, magazín de Telesafor. Ja saben que també es poden seguir a través de la web telesafor.com. Un programa especialment de caràcter literari, perquè hi ha dos continguts. Un d'ells, que abordarem en la segona part del programa, es du a parar d'una primera novel·la d'un jove de Gandia, Mario Miret. Hem parlat amb ell en una entrevista que hem mantingut en Ambra Llibres, però abans volem parlar-los del Palau Ducal, però des d'una vessant jo diria que desconeguda. Què té a veure el Palau Ducal amb la literatura? Sembla que molt més del que ens podríem imaginar, perquè dins del context d'aquesta tardor literària que s'organitza des de l'Ajuntament de Gandia, des de l'IMAP, amb implicació de diverses entitats, s'ha organitzat dues visites guiades de caràcter literari al Palau Ducal de Gandia. La persona encarregada d'aquestes dues visites, que seran el 7 i el 20 de novembre, ens acompanya i el presentem de ben segur, que és una cara coneguda, ja l'hauran vist més d'una vegada, col·laborador també d'esta casa, en Hoy por Hoy Gandia Magazine, a perpetua memòria, Vicent Lloret, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Tornem a parlar de patrimoni, d'història, però ara de literatura. Bueno, tu ets historiador de l'art, tècnic en turisme, pues tan convoyat per a participar en tardor literària. Què té que veure el Palau Ducal amb la literatura? A veure, el tema de les visites literàries, que com molt bé has dit, tindrà lloc el 7 i el 20 de novembre, és una idea que organitza naturalment l'Ajuntament de Gandia, ha gestionat l'IMAP, l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques, i entra dintre d'aquesta magnífica tardor literària, no?, que ens ha tapeït tots aquests mesos d'uns actes magnífics. En realitat, aquest acte, aquestes visites, millor dit, el que pretenen, o almenys el que jo vaig pretendre quan vaig fer el guió d'aquesta visita literària, era vincular un espai, un territori, que en aquest cas és el Palau Ducal d'Esbòrjo, amb diferents vincles literaris que han pogut tindre lloc en aquest mateix territori. És a dir, aprofitar els personatges històrics que han viscut a dintre del Palau Ducal d'Esbòrjo i relacionar-los amb esdeveniments literaris als quals ells han segut o figures principals o d'alguna manera han contribuït a crear aquest tipus de literatura. Per tant, ahí ens trobem que ja no és el Palau Ducal d'Esbòrjo, sinó que és el Palau Ducal de Gandia, que ja comença, per això que dèiem del vincle, no?, amb aquest segle d'or de les lletres valencianes, que fou el segle XV. I ahí tenim una part de la història del nostre Palau Ducal, que és la del ducat reial. I quan Alfons el Vell va ser duc,
ahir tinguérem una quantitat de literatura que a dia d'avui podem dir que la Safor està en el mapa literari de la nostra llengua gràcies a figures com Ausias Marc, com Joan Martorell, com Joan Roig de Corella, com la revesneta del duc reial Alfons el Vell, que fou Sor Isabel de Villena, la primera dona que va signar amb el seu nom propi una obra en llengua valenciana. Per tant, partint d'aixa base, ja tenim que el Palau Ducal ha estat fortament vinculat amb la literatura. Es tracta de escorcollar-nos una miqueta dins d'aixa vessant, no? És a dir, tots els habitants del Palau Ducal dels Borja, quin vincle han tingut al llarg de la seva vida en diferents aspectes literaris. Jo suposo, Vicent, perquè és la primera vegada que abordes un repte d'aquest tipus, no? Estar en un context com és un patrimoni excel·lent, com és el Palau Ducal, aquesta part de la història, no?, dels personatges històrics relacionats que han viscut en el Palau Ducal, i afegir aquest treball literari, és la primera vegada, no?, que treballes en aquesta línia. Efectivament, sí que n'hi ha visites literàries a allò que és el centre històric de la ciutat, sí que moltes vegades s'ha intentat vincular el que és Gandia amb la literatura que s'ha produït a Gandia, però en el cas del Palau Ducal d'Esborja sí que és la primera vegada. Va sorgir en temps de pandèmia. La pandèmia té aquestes coses, no? Sí. Que un comença a pensar i comença a relacionar efectivament, comença a relacionar diferents coses, i sí que és veritat que això ja ho pensava. Jo pensava i jo mateix imaginava, no?, relacionar personatges que han viscut en el Palau Ducal d'Esborja amb diferents esdeveniments històrics, que si comencem a treure-li fil, ens assabentem que són una quantitat incommensurable de fets literaris i històrics a la vegada. Va sorgir ahir, després vaig tindre l'oportunitat de poder exposar-li aquest projecte a l'IMAB, l'IMAB ho va acceptar, naturalment havia d'estar a dintre de la tardor literària, i anem naturalment a punt d'enllestir aquestes visites literàries. El 7 i el 20 anem a donar la informació d'aquelles persones que estiguin interessades, no hi ha una data límit, simplement que fins que es complete l'aforament, no?, de les visites, seran grups, suposo que reduïts per allò de la pandèmia. Sempre respectant totes les mesures sanitàries que tenim actualment. S'ha de fer per ordre d'inscripció, com molt bé has dit, són totalment gratuïtes, naturalment, per tractar-se de la tardor literària. I res, és conèixer una miqueta el patrimoni que tenim amb un altre vessant, que en aquest cas és la vessant literària. Hi ha dues maneres d'inscriure's per a participar d'esta genial i fantàstica i original iniciativa, com és a través del mail biblioteca@gandia.org o a través de WhatsApp en el número 678-83-74-02. Ho veuran sobrepres en pantalla per aprofitar. Les visites tenen una durada determinada? Les visites tindran una durada aproximada d'una hora. Farem el recorregut canònic que sempre s'acostuma a fer al Palau Ducal, allò que és la planta noble, però amb un altre discurs diferent, no? Fins ara, no?, quan un visita al Palau Ducal, escoltem la història de la família Borja, que sense anar més lluny està 255 anys ocupant aquest edifici, però ara aprofitarem, naturalment, aquestes sales per atraure-li una miqueta, no?, de suc a tot allò literari que podem traure d'elles, naturalment, que és prou. Jo no sé si en una hora de visita dona temps a traure tota la informació que hi ha al respecte d'aquesta relació amb els amb aquells que han vingut del Palau Ducal i la literatura. Home, naturalment, si podríem fer un cicle de conferències només parlant del Palau Ducal d'Esborja, podríem dedicar-li un any, no?, a tot allò que té dintre, no? Però per allò que dèiem, no?, de la relació que té, per exemple, el Palau amb la literatura, no?, una de les visites serà el 20 de novembre. El 20 de novembre és una data que cal oblidar en molts aspectes, però també és una data que hi ha que recordar perquè és el Dia de les Lletres Valencianes, i precisament és eixe dia, perquè en l'any 1490, un 20 de novembre, va ser quan va sortir de la impremta de Nicolau Spindler la primera edició impresa del Tirant lo Blanc. Sí. El Tirant lo Blanc el va escriure Joanot Martorell, i els Martorell eren els dispensers del duc reial Alfons el Vell de Gandia. Per tant, ahir veiem tota aquesta relació, no?, tot aquest mare magnum que es va formar entorn a aquesta àgora, que és el Palau Ducal de la nostra ciutat. Estic pensant jo que, sí, ara està en el context de la tardor literària, però aquestes visites guiades de temàtica literària al Palau podrien arribar per a quedar-se, no?, perfectament. Sí, efectivament, jo penso que és una bona opció. Naturalment, hi ha que crear cultura. Sí. I hi ha que fer una cultura, no?, que estiga a disposició de ciutadans, naturalment, per a que coneguin el seu patrimoni i per a tots aquells visitants que vinguin a conèixer-lo, no? I hi ha que traure-li punta a tot allò que siga cultura,
que siga humanisme en aquest cas, no? I naturalment una visita literària ja estàs clavant la història d'un edifici, d'un patrimoni, amb un valor literari que no anem a negar, les Afores eminentment literària, és a dir, la creació que se fa en aquesta comarca de literatura des dels temps, precisament, no?, del segle XV fins a l'actualitat, que som testimonis, no?, de tota la lletra que es maneja així, és una forma, jo crec, molt sana, molt bona i naturalment molt apropiada per a crear turisme de qualitat, naturalment, i cultura de qualitat. Ah. No anem a donar més dades, ni a donar més noms, perquè així era, pues, obrim gana, no? Que la gent s'apunte, s'inscriga prèviament. Qui vulgui vindre, qui vulgui escoltar, que vinga. Sí, així és, qui vulgui saber, que vaja a aquestes visites. El 7 i el 20 de novembre, dues maneres. Anem a recordar, a través del mail biblioteca@gandia.org o enviant un WhatsApp al número de telèfon 678-83-74-02. No s'encanten, que va per ordre de descripció fins a completar aforament. No tanquem esta xerradeta, perquè volia, pues, ja podem dir que és una realitat. Se recorden una entrevista que li fèiem a Vicent Lloret parlant d'una biblioteca, la primera biblioteca ambulant de la història, que estava, pues, portava els llibres a, pues, damunt dels camells, 400 camells és la data que donarem. Doncs bé, 101 biblioteques del món. Ja s'ha presentat en València. Es va presentar en València, es va presentar el dia de les biblioteques, naturalment, sí. El dia 22, va caure divendres, fou un èxit, Biblioteca La Petxina, 101 relats bibliotecaris, i la veritat és que ha estat encoratjador, no?, aquest projecte de l'editorial Vinatea, íntegrament anirà destinat a acció social, sobretot al barri Nazaret, al barri El Cabanyal de València, i la veritat és que ens hem posat d'acord 101 d'escriptors per a donar-li lletra a aquestes 101 biblioteques, no?, que al llarg de la història ens ha testimoniat un dels tresors més preuats que tenim, no?, que és la lletra escrita a través de la qual sabem tot el que sabem. El meu cas va ser la biblioteca del visir persa Ismael, ja vam parlar d'ell, i naturalment està en el 101 relats bibliotecaris, que es pot adquirir sense problemes, tant les llibreries de València, i la veritat és que ha estat un repte encoratjador i molt agradable, naturalment. Mm. És un plaer comptar amb una persona del perfil de Vicent Lloret com a col·laborador en Hoy por Hoy Gandia Magazine, aquesta perpètua memòria que, com tu vas dir la primera vegada, pues ens convides a alçar la mirada i disfrutar de tot allò que ens envolta, el patrimoni i la història que en Gandia, afortunadament, en tenim. 7 i 20 de novembre tenim aquesta cita, a més a visita guiada de caràcter literari al Palau Ducal. Vicent Lloret, moltíssimes gràcies i de segur que més prompte que tard tornem a parlar. Sí, això està iniciativa. Clar. Això està clar. Gràcies. Ens tornarem a veure, un plaer. Gràcies. Posem el punt i seguit. Anem a disfrutar ara d'aquesta entrevista que hem gravat en Ambra Llibres per a conèixer la primera novel·la, Lo que aprendí del mar, d'este jove de Gandia, Mario Miret. Desenamorarme de ti ha sido lo más difícil que he hecho nunca. Las últimas palabras de la chica de los tirabuzones siguen resonando todavía en mi cabeza. Luego me dio un abrazo y se marchó. Yo cogí el dolor, lo cargué en mi espalda y poco a poco lo he ido convirtiendo en poesía. Efectivamente, estem en Ambra Llibres, estem en la segona part d'aquest programa d'avui. Es comentava que és un programa especialment literari i és que venim de parar d'aquestes rutes de caràcter literari que per primera vegada es fan en el Palau Ducal de Gandia i seguim parlant Lo que aprendí del mar. És la primera novel·la que publica Mario Miret, un jove de 29 anys de Gandia que està així amb nosaltres. Ens acompanya, Mario, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, moltes gràcies per convidar-me. Bueno, un plaer, bueno, hem de dir, està publicada en Ole Libros, la teua primera novel·la, Lo que aprendí del mar, el podem trobar així mateixa en Ambra Llibres, en Gavina Llibres també. Primera novel·la, jo suposo que satisfacció. Demà és la presentació, no? Demà és la presentació en la Casa de la Marquesa a les 8 de la vesprada i sí, molta satisfacció, ha sigut un treball dur d'aproximadament un any i per fi el tinc ara així en les meves mans. Un any, perquè com sorgís esta... Primer, la història. A més de com sorgís, què ens conta lo que aprendí del mar? Que podríem dir que parlem de nostàlgia. Parlem de nostàlgia, però des d'un punt de vista positiu, no des de la tristor. La història parla d'un xic al que l'acaba de deixar la seva parella i a poc té que superar aquest batxe i amb el seu amic Carlos i amb la dona que dona de menjar als gats del carrer
està dins d'un entorn de que parlaves tu de nostàlgia, de desamor, però des del punt de vista de la felicitat d'haver viscut una història tan bonica com la que ha viscut aquest xic. Gestionar els mals moments de la vida, treure allò positiu, que sempre és possible. Exacte, tal qual. Veure la part positiva d'haver viscut una història que encara que s'hagi acabat, te deixa un bon sabor de boca perquè has viscut una història digna de contar. La primera pregunta, respecte a la història, hi ha algo d'autobiografia? Sempre n'hi ha algo autobiogràfic, no?, quan escric, però sí que és de veres que pot ser la meva història o pot ser la història de qualsevol, perquè crec que molta gent se té que sentir identificada en la història aquesta. Tens 29 anys, eres jove, primera novel·la. Quan comences tu a plantejar-te la idea d'escriure o sempre has tingut aquesta part que t'acompanya? Jo sempre he escrit també perquè és el que veia en ma casa. Jo recordo que ma mare m'ensenyava les cartes que el meu pare li escrivia quan ell estava en la mili i tinc sempre aquest gusanillo, per així dir-ho, de continuar els passos també de mon pare. I tant la lectura com l'escriptura han estat molt presents en ma casa i jo escric des de que, pues, des que tinc 10 o 11 anys i des dels últims un any, dos anys, tenia previst ja formalitzar tot això i escriure una novel·la. I treballant, pues, al final he arribat a aquest punt. La teva idea, suposo, és continuar escrivint. Jo no sé, tens alguna altra història en el calaix, en la ment, o de moment estàs disfrutant d'aquesta primera novel·la que està calenteta. Pues algo sí que tinc que previst ja. El que passa és que vull disfrutar un poc del moment, he deixat en un calaix les històries que tinc, però sí que és de veres que ara al començament del 2022 vull posar-me en marxa i el que tu dius, no parar d'escriure, perquè al final és el que m'agrada i vull continuar amb aquestes històries. Tu realment has nascut a Gandia, vius a Gandia, eres graduat en Administració i Direcció d'Empresa, especialitzat en Màrqueting i Comunicació. Ara estàs fent un màster. Sí, ara... vaig canviar un poquet gràcies a causa de la pandèmia, millor dit. Vaig veure un altre punt de vista de la meva vida i crec que em va servir per a reflexionar i ara estic estudiant un màster per a ser professor el dia demà. Mm-hmm. Així que gràcies als meus estudis i ara que vull ser docent, crec que vaig a poder estar més present en el que és l'escriptura i també el que m'agrada, que és ensenyar. Però tu des del 2015 dus a terme un espectacle que barreja música i paraula. Comentes perquè vas a participar. S'ha hagut un canvi de data en tota la programació que ve des de l'IMAP i des de l'Ajuntament de Gandia, Tardor Literària. Tu vas a estar ahir, comenta'ns, vas el nom de... De La Tinta Vino. La Tinta Vino és un projecte que... La marca que... El qual vaig començar a menjar-te en les xarxes socials, no? Sí. Parlo de 2015, quan gràcies a La Tinta Vino, un projecte que jo vaig posar en marxa, en la idea de tot el que escrivia, recitar-ho. Tots els meus textos, contar les històries al públic. I crec que era una bona idea fer-ho a través també de la música, de la guitarra, del meu company Àngel, que m'acompanya sempre versionant cançons que són internacionals, que tot el món coneix. I crec que és posar-li banda sonora a les meves històries, com una atmosfera que agarra tant la paraula, que parlaves tu, com la música. A les teves històries... Sí, jo crec que totes les històries tenen una banda sonora i tinc la sort que el meu company li posi aquesta música especial a les històries. Estem parlant de... Hem vist algun vídeo en les xarxes socials d'aquests espectacles que estaràs, no sé si he dit el dia, no, en Tardor Literària, serà en novembre, no? Estava previst abans, però s'ha manejat des de la programació de Tardor Literària i estaràs en novembre, no? Dis-nos a on i l'hora. El dijous 11 de novembre en el pati interior de la biblioteca, crec que vora les 8:30 estarem fent una actuació de La Tinta Vino, que són històries que conten coses que tots hem viscut gràcies als meus textos i a cançons que tot el món coneix, que tot el món pot cantar i que crec que és un espectacle, un show, una actuació que és molt intensa i molt divertida. Clar, per una banda, parlem d'este llibre, escriure és en la major de les intimitats, aquest espectacle de La Tinta Vino, amb aquesta música, guitarra, les teves històries, és obrir-te al públic, físicament allí present.
no té res que veure, suposa, el que es viu escrivint en la intimitat com ese exposar-te en ese espectacle de la tinta viva. És molt diferent també, perquè quan estàs actuant, estàs actuant en directe en un públic que espera de tu rebre molts sentiments, tant de tristesa com d'intensitat, com diversió, i crec que quan estic escrivint a soles jo en la meva intimitat, escric més per a mi, més per al que jo vull, i en una actuació és més per al que vol la gent, que és una sinergia, no? La gent em dona algo i jo tinc que donar-li algo també a ells. I crec que quan escric la diferència és aquesta intimitat de la que parlaves, no? Sí. A tu t'agrada viure de la literatura, de llibres? Jo ja visc de la literatura perquè sense ella no podria viure, és a dir, jo necessito escriure sempre. Sé que és un món molt complicat, sé que és molt difícil arribar a viure econòmicament d'això, però jo ja dic que ja visc d'això perquè m'agrada molt fer-lo. Parlem de la il·lustració que tenim en la portada de lo que aprendí del mar. Va ser una idea teua? Has tingut alguna col·laboració? He tingut una col·laboració molt important, que és de l'autora de la portada, Anna Sentieri, que sí que és de veres que jo li vas dir més o menys per on volia que anara, però també t'he dit que jo li vas dir algo molt abstracte. Jo ja va agarrar les meues pinzellades i va dir, vale, jo crec que més o menys Mario vol això, i crec que ho ha aconseguit perquè a mi m'agrada molt, crec que expressa moltíssim el que es conta dins del llibre, i estic molt agraït a Anna Sentieri. El gat està ahí per algo. El gat està ahí per algo, sí que és de veres, crec que és un llibre que està ple de gats, no de soles de gats, sinó d'animals. Crec que és part fonamental de la història perquè és on el personatge sempre trobarà una comparativa en la seva vida. Tant els gats com les gaviotes, tant com el pingüino, són molt importants en la història. I el mar també sempre present. El mar està molt present. De fet, som de Gandia, no? Si el mar no està present, a mi em maten. De fet, jo visc enfront de la platja i crec que ha sigut com una teràpia el fet d'escriure, sobretot en l'última etapa de 2020, en l'hivern fred de la platja de Gandia, i el mar tenia que estar sí o sí. Tu eres des que escriu un capítol, una pàgina, tres frases, i la reescriu, i no veu mai el moment de deixar-la tal qual està, sempre troba algun detall a canviar, o el marques una data i dius, quan arriba aquesta data, estiga com estiga, té que eixir, o vas pegant-li voltes i voltes i voltes. No sé qui va dir això de que lo perfecto es enemigo de lo bueno, sí. I jo crec que no fa falta calfar-se tant el cap. Sí que és de veres que jo no ho he escrit per ordre. Jo, de fet, vaig començar per el final. Jo el final el tenia clar i va ser el primer que vaig escriure. Sí que és de veres que a lo millor m'he llegit el llibre 10 voltes. I sí que trobes xicotes detallers que vols canviar. Però tampoc n'hi ha que donar-li tantes voltes a les coses. És la història, estic molt orgullós del que he escrit i a lo millor ara sí que canviaria coses. Però tinc molta satisfacció del que ha eixit. Estic buscant perquè sempre hi ha alguna dedicatòria al principi per arrencar, i exactament tu dius a la xica de los tirabuzones por enseñarme a amar. Crec que és el personatge fundamental de la història, la xica de los tirabuzones. És el personatge que no ix, és com 5 hores con Mario, que mai està Mario present, i crec que també volia fer un homenatge a un personatge com la xica de los tirabuzones en este llibre, que és que gràcies a aquest personatge existeix el llibre. Tots els personatges es reuneixen a través també de la xica de los tirabuzones, i crec que és molt important tant per al personatge principal, que és Martín, com per a tot el que envolta la història. Jo he llegit més o menys que tu defenses des del posicionament de l'amor és per a vivir-lo, per a disfrutar-lo, i el desamor per a escriure-lo. Escriure és una manera de tancar ferides? Pues te diria que sí. Saps el que passa? Que jo vaig començar el llibre pensant que estava escrivint una novel·la de desamor, i mentre anava avançant dic, això no és una història de desamor, és una història d'amor. Aleshores, que potser jo mateix em rectifique les meues paraules. Sí que és de veres que el desamor serveix per a escriure, per a tancar ferides, però el que parlàvem abans, no des d'una part negativa, sinó des del punt de vista de dir, vale, he viscut una història que paga la pena contar. I així estem. Tornem a la tinta vino. Com sorgís aquest tipus d'espectacle? Va ser mentre estava fent-se una en els amics, o com sorgís aquesta idea? Perquè moltes vegades en aquests moments de desplai és com sorgissin idees que dius, estem bojos, però després resulta que funciona. No vas mal encaminat, eh? Més o menys sí que va ser així. Jo escrivia, tenia un blog de quan tenia
pues estava en batxiller, 17, 18 anys, i sí que és de veres que jo volia més. Jo tenia el meu públic fidel, que llegia cada dia en el meu blog, però volia més, volia que aquests escrits arribaren a més gent. I se me va ocórrer la idea de, vale, perquè no agarrem les històries aquestes i que la gent no les llisca, sinó que les escolte. Anem a fer això un poquet més gran. Vaig tindre la sort de conèixer al meu company Àngel, que em va donar la idea també de, vale, anem a musicalitzar tot això. I en això unes cerveses, i després d'això, doncs mira, van ser les cerveses més econòmiques de la història, al final. Bueno, anem a recordar ja per atacar aquesta xerraeta, Mario, presentació demà, recordem el lloc i l'hora d'aquest llibre. Primer. Presentació de Lo que aprendí del mar, demà dijous a les 8 de la vesprada, en el segon pis de la Casa La Marquesa. Allí estarem presentant, també estaré venent llibres i després ja ens anem al 11 de novembre en l'actuació de La Tinta Vino en el pati interior de la Biblioteca de Gandia, a les 8 i mitja. Perfecte. Mario Miret, agraïm que hagis estat amb nosaltres en aquest temps de Magazín per a compartir, ens agrada, no?, fer-nos ressò d'aixòs primers passos, no?, en aquest cas literaris, en el teu camí, que esperem que siga llarg. Hem llegit un poc les primeres frases de com arranca aquesta història. No t'assustes, no vaig a llegir tot el paràgraf de com acaba la història, no vaig a avançar, però sí que podem dir l'última paraula de la teua història, valentia. És amb aquesta paraula acaba esta història, Lo que aprendí del mar. Mario Miret, moltíssimes gràcies. Bueno, editorial Olé Libros. El podem trobar ací on estem, en Ambra Llibres i també en Gavina Llibres, ací en Gandia. Moltes gràcies. Enhorabona. I anem seguint el rastre, sense oblidar La Tinta Vino, que també ens aporta literatura des d'un altre vessant. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ha sigut un autèntic plaer. Posem nosaltres el punt i final, ara sí, al magazín d'avui, ací a Telesaport, i ho fem des d'ací, arrencàvem des de l'hotel RH Bairen en Espa, de la platja de Gandia, escenari habitual, però este raconet ací d'Ambra Llibres també és un dels escenaris habituals, sobretot quan parlem de literatura, de bona literatura. Recorden, Lo que aprendí del mar, de Mario Miret. Així és que disfruten sempre d'una bona lectura. Fins al pròxim programa. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, El Juego del Calamar, que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.